en victòria esgarroveral. Abans del quart d'hora, Alejandro Álvarez encet el marcador. Al minut 44, Jaume Moyà amplia distàncies a la sortida d'un... Amb 3 gols i la porteria 0 contra el Collerense, els manacorins firmen la seva tercera victòria consecutiva i tenen ja 7 punts d'avantatge. El joc, el Manacor obri el marcador, Jandro Álvarez al minut 36 aprofita aquest rebuig per posar el...